Els principals enemics de les persones amb sordesa són el soroll de fons, l'eco i la reverberació, perquè els dificulta entendre bé allò que volen escoltar. El bucle magnètic és una mesura de suport a la comunicació oral reconeguda internacionalment i a la legislació estatal i catalana que permet fer arribar el so de la persona que parla directament a l'audiòfon o a l'implant coclear de la persona amb sordesa. En el cas del bucle magnètic demostrador, aquest incorpora un micròfon connectat a un amplificador que genera un camp electromagnètic d'aproximadament 1 metre cúbic. Quan la persona que porta l'audiòfon o l'implant coclear entra en aquest camp, el seu aparell rep i descodifica el senyal automàticament. Si necessites consell o acompanyament per fer accessibles els teus espais, contacta'ns i t'ajudarem. Si necessites saber si la teva pròtesi pot captar el bucle magnètic, pregunta-li al teu audioprotetista.